Avui farem sàndwich superproteïc de salmó i formatge cottage. En primer lloc, afig oli d'oliva verge extra a les llesques de pa. Torra el pa i preparat per a muntar el teu sàndwich. Afig els ingredients. Primer, el formatge. Després, el salmó, que és un peix que aporta àcids grassos omega-3, gran font de proteïnes, vitamina A, B12, D, B3 i és molt ric en zinc, ferro i antioxidants. Afig la ruca, un poquet d'oli i ja tens el teu sàndwich per desdejunar o berenar ric en proteïnes.